A causa de la difícil situació sanitària actual i davant la possibilitat de que no es pugui celebrar la tercera edició del torneig solidari de futbol base Petits Herois, des de Avatars Academy han pensat una nova iniciativa solidària. Hem decidit no fer mascaretes oficials dels Avatars i la nostra mascareta serà la mascareta dels Petits Valents, on tots els beneficis de les mascaretes van destinats a l'Hospital Sant Joan de Déu per la investigació contra el càncer infantil. Tothom qui ho vulgui pot demanar la mascareta solidària a través de les xarxes socials de Facebook i Instagram de l'Acadèmia. No tenim número limitat de mascaretes, és a dir, que nosaltres, tant com els jugadors, jugadores, pares, mares o tota la gent que les vulgui ens les pot demanar, fem la comanda i els fem l'entrega de les mascaretes per intentar recollir els màxims beneficis de cara a l'Hospital Sant Joan de Déu. La segona edició del torneig Petits Herois el passat mes de febrer va recaptar gairebé 4.000 euros per la lluita contra el càncer infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Tot i les dificultats generades per la pandèmia, des d'Avatars Academy continuen treballant per fer possible la tercera edició del torneig.